La volta al món a peu, dia 247. Acabo de fer check-out del meu hotel aquí a Bukhara. Avui és dilluns 3 d'agost i són les 10:23. Ahir vaig tenir, aquest cap de setmana he tingut una mica de crisi perquè volia anar a Khiva, però no hi havia tren a Khiva. No el trobava el tren a Khiva. I dic, estarà ple, perquè es veu que el tren s'omple bastant ràpid aquí a Uzbekistan. Llavors l'opció que havia llegit per internet era agafar un taxi compartit 6 hores i si el trobava perquè estava compartit, doncs s'omplen i quan s'omplen surts i per 20 euros. I ja estava disposat a fer això, però resulta que és que em vaig equivocar. Que és que no hi ha tren directe des de Bukhara a Khiva. He d'anar a una ciutat que està molt a prop de Khiva i des d'allà he d'agafar un taxi o el que sigui. Per tant, cap problema, he comprat el bitllet i d'aquí menys d'una hora surt el tren ràpid, que és que compara els temps, Taxi, 6 hores i pico, tren ràpid, menys de 3 hores. D'acord, porto la motxilla molt carregada perquè tinc totes les postals que no vaig enviar, perquè clar, era cap de setmana, i ara m'agradaria anar, vaig una mica just de temps, però m'agradaria anar a una oficina de correus primer, comprar els segells, o preguntar com a mínim com es fa el tema dels segells, i després ja agafar un taxi a l'estació de tren, que està molt lluny. Està tipus a mitja hora de Bukhara, no està al centre, està molt a les afores. Què va? No em dóna temps. No, ni ho intento. No, és pura massa. Vaig a demanar un taxi des d'aquí, perquè entre que ve i tal, encara arribaré tard i no és plan. Crec que no arribo, El tren és 11:14 i aquí fica que arribem a les 11:07, però es va cada cop retrasant més el temps d'arribada. Ostres, si el perdo. No. Rahmat, el tio un crack, sisplau, ves més ràpid que se m'escapa el tren. I el tio no dit res, diu, ok, i comença, però bé, sense jugar-se la vida ni res. Perfecte, són i 5, queden 9 minuts. Aquí tenim l'estació de tren. Arribo bé. Doncs tenim ja el tren en moviment, veurem bastant de desert. Sembla que us va agradar bastant el vídeo de Tashkent. Per mi és molt més fàcil fer els vlogs jo parlant que com el de Bukhara, que és allò amb la veu en off i tal, requereix més curro aquest segon. Per tant, si us ha agradat així, el faré així. Jo al final el que faig és vas pels jocs, em sorprenc, són reaccions genuïnes, Però sí, és com anar de tontet una mica. Ostres, que guapo, això no m'ho esperava. Però és així, I a Bukhara no ho vaig dir, però... Hello. Era així. Em vaig sentir molt privilegiat l'altre dia perquè em portessin a esmorzar a la classe business, però avui també me l'han portat i estic a la classe economy, per tant... És que el tren és genial i ja està, aquest tren d'Uzbekistan. A més té gratis també. D'acord, com encara tinc un parell d'hores o així, vaig a fer postals. He enganxat ja les adreces, però em falta posar la dedicatòria i tinc feina. Puntual no, puntualíssim. 1 minut abans ha arribat. He aconseguit acabar totes les postals, això sí, no he pogut menjar res, però ho he aconseguit. Ara taxi fins a Khiva, directament jo crec que a l'oficina de correus que em portin allà. Les 3:15, un dels moments més càlids del dia. Per aquí està l'oficina de correus. A veure si he de comprar els segells o simplement donant les postals i pagant com als altres països funciona i així m'estalvio això. Crec que és aquí. He de trobar el mapa. I have postcards to send. How does it work? Yes. Parcel no, postcard. Yes. A lot of postcards. $7 milions
acabo de pagar per les postals 7 milions. Quan és això, Enric? Sembla molt. Doncs no ho és. Són, de fet, les postals més barates que hi ha. De la volta al món a peu. 500 i escaig euros. I això si li sumes el que em van costar les postals, que era 120 euros, ostres, tu hem passat de les postals més cares a Geòrgia a les més barates aquí a Uzbekistan. Que bé. Encara me'n queden, crec que unes 15 per enviar, però bueno, seran 15 euros més. Perfecte. Molt bé, són les 3 i pico, vaig cap a l'hotel. Bueno, i m'ha deixat pagant targeta, cosa que està molt bé, perquè si no hagués hagut d'anar al caixer a treure. I no he hagut de posar els agells. Perfecte, tu, m'ha dit. Ja t'ho franquejo jo. Bueno, tot amb Google Translate, eh? Normalment, encara que la gent no parlés anglès, en alguna oficina hi havia algú que sí que parlava anglès. Aquí no. Aquí ha sigut amb Google Translate i no amb uzbek, sinó amb rus. Suposo que amb uzbek no funciona bé. No sé, però ella mateixa ja m'ho posava en rus, eh? De rus en anglès. Anem a veure l'habitació de l'hotel. Són les 4:30. Iep. Molt bé, no? És un hotel nou, pel que he llegit a les ressenyes. Molt bé, tu. Molt bé, mira-la. La tele encara té precinto. No, està com enganxat. Bueno. Molt bé, tu, una passada. Sabeu com m'ha costat això? 30 euros, 2 nits, esmorzar inclòs. Fa! Molt bé, tu. He dinat també. He menjat molt bé, molt bé. I molt barat també. Una espècie de tomàquet molt bo. La butxeta aquesta, la butxeta aquesta està boníssima. I els rotllets aquests, bueno, més normalets, però també molt bé. Bueno, si veniu a Uzbekistan, molta gent ve a l'agost o al juliol perquè va de camí a Kirguistan, que és el país que és interessant per anar a aquesta època de l'any, perquè a les muntanyes doncs, pots fer senderisme a aquesta època de l'any en altitud, no? Llavors aprofita per passar per Uzbekistan, perquè està a prop i ja que estàs aquí està bé. Però clar, aquesta època fa una calor brutal, seria una mala època per venir, però bueno, si és l'única manera de venir, doncs està bé. Però llavors el que fa la majoria, el que faig jo, és jo durant el dia no surto. No surto de 12 a 6 o així, estic a l'hotel. A mi em va bé, perquè jo tinc bastanta feina a fer, editar vídeos i tal. Si ets un turista normal, entre cometes, doncs home, són moltes hores del dia desperdiciades, no? Però, bueno, mira, així aprofites. Val, jo ara vaig editar i tal, i a la tarda surto. No he editat res, tu. Mireu això, quedeu-vos amb això. No he editat res. El que he estat fent... Mira, uns ciclistes aquí. El que he estat fent ha sigut una migdiada de campionato. Però bueno, ja està. M'ha condit. Són les 7, hora que comença a anar-se'n el sol. Així que anem a visitar Khiva. El que us deia, l'hotel aquest té unes banderes a l'entrada que, ostres, per molts països, aquests països serien l'eje del mal, no? Per començar, Afganistan. Hi ha la bandera d'Afganistan. Després, crec que hi ha la de Bielorússia, Turkmenistan, Índia, Rússia, Xina i por ahí també hi ha la d'Alemanya. No sé, molt bé, per què? A veure què tal Khiva. Una de les millors coses d'Uzbekistan, sabeu què és? Que no hi ha gossos. Aquí n'hi ha un. El primer que veig des que estic a Uzbekistan. Clar, és que amb aquesta calor no es pot sobreviure, home, pobres gossos. No sé massa de Khiva, igual que de tot el país, però bueno, pel que he estat investigant aquests dies del que valia la pena d'Uzbekistan o no, hi ha doncs 4 ciutats que valen la pena visitar i ja està. Aquest és un país de visita de ciutats, que són Tashkent, la capital, Bokhara, on vaig estar, Samarcanda, que serà l'última part del meu viatge, i Khiva. I aquesta és la part més oriental de la meva visita i de la majoria de visites de la gent. Ara estic bastant... Ostres, tu. Aquí els carritos de golf, tu, serveixen per moure's. Van com locos. Està bastant al mig del país, sí, sí. Però si et fixes al Google Maps, aquesta zona, veieu que és verd? No seria tampoc un ambient tropical, però està a un lloc on deu ser com, no sé, està com més enfonsat, llavors deu haver-hi més humitat o el que sigui. I bueno, hi ha arbres, com a mínim, saps? No és un desert absolut, és diferent. Mira, bandera gegant d'Uzbekistan.
ja hi ha pocs turistes a la resta del país, doncs jo crec que aquí encara en veurem menys, perquè clar, necessites tenir bastantes ganes d'arribar fins aquí tan lluny. Jo per què he vingut? Doncs per dos motius. Un, perquè tinc més temps que la majoria de turistes, no tinc allò una feina que tornar a casa. I dos, perquè el Mathieu m'ho va recomanar. Qui és el Mathieu? El Mathieu és aquell noi francès que està fent la volta al món corrent. No ho està compartint per les xarxes socials, només a l'Strava, i us vaig parlar d'ell a Croàcia. Ell va adelantat a mi, d'acord? Però clar, jo he agafat un avió, molts quilòmetres, i l'he adelantat a ell. Però està a Uzbekistan. I demà arriba a Xiva. I clar, ell i jo hem estat parlant de manera, doncs, freqüent sobre el que ens pot esperar, perquè clar, ell anava endavant, no? Llavors jo li preguntava, escolta, per aquí què tal? Ves per aquí, ves per allà, saps? I ell em recomanava, vam parlar dels gossos, que ell va tenir un problema molt gran a Macedònia, que, bueno, quasi el maten una manada de 6 gossos salvatges. Bueno, al final no li va passar res, Total, ostres, vam dir, home, ja que estem aquí els dos en aquest país, ens hem de trobar. I sí, doncs he vingut aquí especialment per demà quedar amb ell i demà per la tarda arriba, llavors, perfecte, coincideix perfecte. Bueno, més xerrameca, més bones notícies. Avui és dilluns i, per tant, avui doncs, tornaven a funcionar les oficines. I us en recordeu del visat de Tadjikistan? Ja el tinc. Vaig pagar 190 euros a una persona que no conec, que hi havia algunes ressenyes al Google, a TripAdvisor, però que jo no sabia si era una persona que de veritat existia i m'anava a fer el tràmit del visat a Tadjikistan. I sí, avui m'ha dit, mira, ja el tinc, i m'ha enviat, no us el posaré, perquè és un document personal, però sí, ja tinc el visat. Alguns m'heu dit, Enric, però si per entrar a Tadjikistan no necessites visat. Això és cert, però l'entrada només per 30 dies. Tadjikistan jo calculo que seran uns 1.100 quilòmetres. En 30 dies seria possible? Sí, però seria molt, molt just. Jo crec que no necessito ni 50. Jo crec que amb 30 i pico, 40 em faria. Però just 30 és molt, molt, molt just. I no vull anar patint. Llavors, el visat aquest que he fet, doncs són 60 dies i, bueno, m'ha costat 190 euros, us ho torno a repetir, i tal. Però ja el tinc. Llavors, a veure, el plan serà 2 nits aquí a Xiva, dimecres vaig a Samarcanda, estaré 2 nits més, i divendres començo a caminar, ja per fi, per Àsia Central. I de Samarcanda a la frontera amb Tadjikistan només hi ha 40 quilòmetres, per tant, Uzbekistan caminaré molts pocs quilòmetres. Estan plantant aquí flors, tu. Aquí al costat de la carretera, amb aquesta calor, deuen ser flors especials que aguanten, no? He de dir que aquí fa un pèl menys de calor que a Bokhara, cosa que jo no entenc. Bé, deu ser aquest microclima que us he dit que està una mica enfonsat i és més verd, no? A Bokhara feia màxima de 40 i aquí 36. Vinga, ja tenim aquí les muralles de la ciutat. Noto que el color és diferent, és turquès aquí, no? Bueno, o més verd tipus mar, no? No és blau com a Bokhara. Bokhara o Bokhara, no sé com es diu. Són llocs aquests màgics, Mira, Bokhara no tenia la muralla aquesta que entraves i de cop i volta estàs a un altre món, Buah, és que et sents en... No sé com explicar, però... Sents que viatges a una altra època, encara que són reconstruccions, no?, totes aquestes ciutats. Però jo crec que algun dia van ser semblants a això. M'agradaria pensar que sí, que van ser-ho. Mira, és que ara estic pujant aquí per la ciutat. Ah, mira! Veieu? Les muralles estan fetes de pedra. No, pedra no, sorra, perdó. Vull dir fang. Fang amb palla, no? Jo crec que això és a l'exterior, però l'interior deu ser amb mètodes moderns de construcció, amb formigó. Ah, ja està. Ah, mira, es pot pujar per aquí o no? No. Ah, aquestes escales no van enlloc, arriben aquí i ja està. Per allà sí que van. Ah, doncs anem a pujar a la muralla, tu. Si això estigués fet de veritat de fang seria bastant èpic, Ah, doncs tampoc. Doncs no sé com es puja aquí. Potser forma part d'un tour, això?
Ho veieu, no? Tothom està aquí dalt a les muralles i jo estic aquí, a aquest pis inferior. Bueno, ja ho trobarem. Vale, sí que s'havia de pagar. Sí que s'havia de pagar. Ostres, quines escales, tu. 40.000 m'ha costat, que això són menys de 4 euros, uns 3 euros. Vale, està bé. Aquí tot és barat, no? Per nosaltres. S'ha de veure el sunset bé i des de les muralles sembla bastant èpic. És un rotllo diferent, no, Bocara? Per una part tenim aquests edificis que l'arquitectura és similar, no? Amb aquests pòrtics, que és molt típic d'aquesta zona, però per altra banda, aquestes muralles i tot aquest rotllo sembla africà. No ho sé, ara estic tirant de memòria fotogràfica de coses que he vist per internet, Sí, és com més... no sé, més... altre lloc. Sembla diferent a Bocara. Doncs aquí s'acaben les muralles, tu. Just que ara venia la millor part, Mireu aquest edifici d'aquest color, com us dic, una mica més verdós aquí a Hiva. Increïble, Els colors d'aquestes rajoles i les cúpules, els colors que té aquesta hora del dia a la posta de sol. És increïble, Uzbekistan és increïble. És que és brutal, m'encanta, m'encanta. Molt maco, pel que veig. Les cases també tenen el mateix rotllo de fang i tal, com a mínim restaurades així. Aquestes ciutats tenen dues cares, la de dia i la de nit. I val la pena veure les dues, perquè normalment les il·luminen així guais i tal. Aquí tenim això, que no sé què és, però mola molt. Super chill, tu. No, hi ha turistes, però no gaires. Per cert, la majoria de turistes són italians. Tant a Bocara com aquí m'estic trobant molts italians. No els dic res, soc una mica antisocial. Mira, aquí tenim que el govern xinès va ajudar a restaurar alguns llocs històrics de Bocara. Molt bé, doncs, amigos para siempre. Aquesta és una de les places precioses que hi ha. Aquí hi ha un restaurant que posa terrassa. Mireu, aquí hi ha uns forns que suposo que aquests ja no es fan servir, però són d'estil tandoori. També n'hi ha a Geòrgia, i a molts altres països d'aquesta zona. Tandoori sonarà més a l'Índia. I el que passa és que aquí es calenta, es fica molt calent, i el pa es posa enganxat cap per avall dintre les parets. I llavors queda el pa. I cada cultura i tal ho fa amb la seva forma en concret, no? Però és bastant típic de diverses zones. A mi em flipa el fet que puguis fer un pa cap per avall, però sí. Queda bo, com a mínim el de Geòrgia queda bo. El d'aquí no sé si l'he provat. És brutal. La sensació és d'estar al decorat d'una pel·lícula. És que mai havia vist res així tan diferent, és que sembla un altre món. Alguns en direu, sí, però clar, és que és un decorat d'una pel·lícula perquè és una restauració. És igual. És molt maco, molt maco. Crec que, saps què és el que m'agrada? I el que ens agrada a molts i el que ens crida l'atenció? Aquests colors blaus i turquesa. Crec que és això, Perquè no són tan habituals en monuments així antics. I a les nostres esglésies i nostres monuments no hi ha coses de color blau.
És una llàstima que no camini per Uzbekistan. A veure, no tot és així, evidentment, però és una llàstima perquè hi ha coses que no veuré, com camells. Sí, hi ha camells enmig del no-res, enmig del desert. Jo com a mínim ho he vist en altres aventurers i molaria catxo haver-se trobat un camell. Malauradament no passarà. És que fa massa calor, és que seria massa brutal. Jo demà li vull preguntar al matí com ho fa. Com ho fa? Perquè és que és un superhome aquest senyor. Ara estic fora de les muralles. Després tornaré a entrar per veure com és de nit amb tot il·luminat. Com he dinat restaurant, ara faré una mica de street food aquí, que hi ha una espècie de food truck. A veure què tenen. Doncs ha tocat un hot dog amb patates fregides, una Fanta i la muralla de fons aquí il·luminada. Una passada. 2 euros i pico. Bo. Molt bé, tu. L'he dit, ui, de quin animal és el hot dog? I diu, de pollastre. I dic, vale, al meu país són de porc. I diu, ui, porc? És haram, que vol dir pecat. I jo, ja, jo és que sóc haram, sóc pecat. El que us dic, de nit és una altra història. És que és flipant, Està molt ben il·luminat, és superxulo. Millor que a Bokhara, Bokhara per la nit la il·luminació tenia un punt, amb poc gust, però molt bé. Hello. És flipant també l'amplitud tèrmica, és a dir, a les 3 de la tarda et mors, no pots estar pel carrer. Et mors literalment, o sigui, hi havia moments que em marejava. I, en canvi, ara s'està de luxe. Però de luxe, és a dir, a Barcelona hi hauria moltíssima humitat, però com aquí el clima és molt sec, doncs ara estem a 20 i pico i s'està genial, genial. Per la tarda jo diria que la meitat de gent que veies per aquí, per la ciutat antiga, eren guiris, i ara per la nit, guiris som un 10% o menys, Tots són locals que estan passejant per aquí. Molt bé, m'he comprat un gelat, vaig a fer una volta llarga i tranquil·la del chill, perquè s'està molt chill, s'està molt tranquil, i ens veiem demà. Buah, m'he trobat amb aquest espectacle de ball. Hi haurà 100 persones a l'escenari, És increïble, m'encanta. Malauradament no podré escoltar la música. M'agrada la música també. Però tenir això, drets d'autor, que et flipes. Hi ha una espècie de gris, no?, en què hi ha uns nois que es posen davant de les noies i es fan una mica així els xulos. Porta uns vestits, té un rotllo flamenco, també. Això és genial, tio. Això és increïble, tu. Quan passen aquestes coses que et trobes coses així sense esperar, és brutal. I això és just fora de les muralles. Sort que m'ha donat per sortir per l'altra banda. I això està molt coordinat, Aquí hi ha setmanes i mesos d'entrenament, Estic flipant en colors. Estaven fent els balls aquests. Tothom super animat, música molt alegre. I de cop i volta, no sé si s'escolta. De cop i volta han parat tots. Han parat de ballar. Estan asseguts.
molt loco, això. I s'ha acabat la pregària i tornen a ballar. Xocs culturals. Això sí que és... Mira, et podria dir que seria el xoc cultural més gran de tot el viatge, de moment. Passen moltes coses. No sé què està passant. Hi ha una espècie d'invasió de camp. Totes les dones del meu costat s'han aixecat i han anat cap a l'escenari. No sé què passarà. És molt divertit, això. Caos. Caos. Ara se'n va tothom. No sé què passa. I en comptes de venir aquí a l'escenari un altre cop a mirar, se'n van. No entenc res. M'encanta. Ha fugit tothom en desbandada. I aquí a l'escenari queden 4 i les ballarines fan com assajant, ballant sense música. No ho entenc. I'm out. Ara sí. Vaig cap a l'hotel. La volta al món a peu, dia 248. Torno correus. Per 2 motius. 1, he d'enviar encara 16 postals que em faltaven. I 2, us en recordeu a Turquia? Que vaig deixar el meu número de telèfon i em van trucar perquè quedaven per pagar, crec que 2 postals. Doncs per evitar que això passés i deixessin d'enviar postals, els hi vaig dir, ei, us deixo el meu número per si de cas. I m'han trucat aquest matí. No parlaven anglès, però m'han dit, posta. Jo, vale. Ara vaig. A veure què volen. Espero que sigui només per pagar postals que m'hagi descomptat. N'havia deixat de pagar 47. Jo vaig fer piles de 50 i vaig sumar malament, suposo. 47 postals. Bueno, el fet de deixar el número de telèfon suposo que ja es veia que no anava de mala fe, no? Les he pagat i ja està. Bueno, anem a visitar una mica més Hiva, algun museu o alguna cosa que es pugui entrar fins que arribi l'hora de més calor, perquè ja són les 10 o així. Bueno, aquest tiquet ja no ha sigut tan barat, 18 euros. Però em dona accés a tot això. Tots els museus i mesquites i edificis de la ciutat, excepte les muralles que valen a part, que les vam visitar ahir. Bueno, tu, doncs tinc feina, Tinc feina. Bueno, anem al primer, que seria el Kazihana. Bueno, hem començat forts, Aquest petit museu ensenyava antics càstigs de l'època dels emirs, com per exemple enterrar viu el delinqüent, empalar-lo, apedrejar-lo, tirar-lo del minaret i una cosa que posava Woman Punish, castig per dones, i surt una dona dintre un sac amb serps. Espero que la resta siguin més amables. No us ensenyaré tot, només les parts més interessants. Mireu aquest lloc, tu, amb les rajoles blaves, aquestes columnes de fusta amb aquests gravats. Brutal, És brutal. Em pregunto si això és mantingut en el temps o restaurat. Perquè molt d'això està restaurat. Bueno, suposo que van mantenir una mica l'estètica de l'època, no? Sí.
hora de retirada i a l'hotel amb massa sol, massa calor. Ahir el nen que ajudava al lloc dels hot dogs em va recomanar, em va dir quin era el seu plat preferit de la cuina uzbeca i és un plat que fan només aquí a Hiva. A veure si el trobo, he buscat el nom del plat al Google Maps i em sortia un restaurant, no sé si això és un restaurant, però està per aquí, a veure. Doncs el plat en qüestió és aquest shivit oshi. Són uns fideus que fan a mà i abans de començar a amassar-los els hi posen moltes herbes, llavors per això tenen aquest color verd, i per sobre té un estofat de vedella i salsa de iogurt. Llavors li dona un sabor que és com molt fresc, molt bé per l'estiu. Molt bo, Molt bo, l'he acompanyat amb aquesta amanida de tomàquet, que aquí les fan molt bé. Els fideus estan molt suaus, molt tubets, són els típics fideus de sèmola, tal. A mi m'agrada, A mi no m'agrada la pasta al dente. Molt bo, Molt, molt, molt bo. Hola! Hola! Les 8:12, he estat descansant aquesta tarda, al matí ella està aquí, està amb un col·lega. Li anava a preguntar a veure quants quilòmetres ha corregut avui. How many did you do today? 42. Not too bad. You will have to tell me how you do it with this head. You will have to tell me how you do it with this head, with this heat. But let's go to drink a beer first. Bueno, ja estem aquí. L'he fet una entrevista al matí que podreu veure al proper vídeo. I ara hem vingut aquí a un lloc que té un senyor amb un clarinet tocant i unes vistes brutals. També uns preus més brutals i més normals. Hi ha gent que em mira, no sé si són catalans. I doncs ara farem un brindis. Xin-xin. Xin-xin? Yeah. Nice. I res, fins al proper vídeo, ja a Samarcanda.